mejor cosa que un libro aquí en Vehicle Simulator. Que es el primer vídeo que veo de Vehicle Simulator. Y que puso al canal. Porque vaig gravar com a Car Cruises, com a un màxim. Doncs bueno, estem fent l'invento a Hot Wheels. Que si ja me n'acaben d'actualitzar ara, i ja la Season 2. Aquest és el cotxe que et donaven a Season 1. I aquest és el que et donaran a aquesta Season, senyors. I doncs estem aquí. Vale. Els fes guerreres guanyes un ticos i vas desbloquejant això. Ui, que està una merda. I bueno, que tenim el... Es diu... Oh, gilipolles, aquest subnormal, idiota número 1. Se ripa els tacos. Mira, litillo de mierda. Com la caura envia la... Pip! Batuda. Moriràs. Si t'actives el nitro abans, et fa com més potència al principi, el que va bastant bé. Això la puc fer, paga. I guany. Ah, però no. Sembla una tonteria que estic fent això, però és que ara tinc gemaques, tinc 20 gemes. Ui, m'entra un escalofrí d'una manera brutal. No! Vale, total. Sí. Per què surt abans que jo, tio? Però sí. Total, som els primers en... Agafa tu! Que estic gravant! Perdoneu, és que està sonant el telèfon, com tota la vida. Però tu ja tinc el... Perquè juguem només jo i aquest tipus, tio. És normal. A veure si que estàs moltíssim. Ua, guanyo a pallissa. I què? I em torna a superar, tio, però... Però si no heu vist que jo anava davant... Li faig paca. No! Però si he picat la Q. La Q és per participar. Ara, mega ramp. LOL! A la zona que jo em volia comprar, senyors... Bé, no sé què va... Bé... Veus? Però sembla que... Bé, sí, ara oficialment sí, tio. Si a mi no m'he... Bé, m'acaba d'anar a la basura. Jo el que volia comprar és aquest meu. Aquest, el Saber. Que és l'Event 3, ara només pots comprar com un màxim els Event 2 i els Event 1. Va, marxa. Fuck, no sé per què m'acabarà això. No, mira, és que pots usar aquest, que és el de Season passada, i va. Com l'hòstia, perquè resulta que no és el cotxe que em dóna més pasta, el cotxe que em dóna més pasta és el AGR. Però igualment per ara és el cotxe més ràpid que tinc. Ja que la GR només arriba als 320 i aquest m'arriba als 350 milles per hora, que tècnicament és com si anés 600 per hora, però un. Que capullo ficant-me contra aquest tipus, que sempre em rebenta. I el millor és que... Ah, vale, ara usa el nitro. És que no li he vist el nitro i m'he quedat en plan... What? Això sí, és bastant guapo el cotxe plana aquí. Super bolio, mare. Que m'he comprat de tot, com sempre. És aquí, ho veus? Aquí en la barra d'oro, ja tu. Vale. Està mortíssim. S'ha fotut el fren humà. Ullo, com està mort. Està mortíssim, així que està super lluny. Oficialment és que l'he enviat a la me. Ullo, ullo. I té bastanta bona acceleració. Toma. Bé, ara juguem 3 de 3 peoples. I tots som al cotxe de la passada aquí.
Pues se llama Maxo. No, se llama. Se ve tu set del coche. Uy, pero no eran 3. 20.000 euros, o me da un poco, es un idiota. Me duró 20.000 euros por guanyar senyors. Ve, com es nota que tinc neon? Es nota molt. Toma, mi garra. El Promunderder, que no podrà guanyar. On està el senyor Promunderder? Ve, si és tan Promunderder, com diuen al seu xat. És que tinc... Jo sé el que tinc que fer, molt. Jo simplement tinc que pulsar. L'anar cap endavant el W i el Shift, que és el Nitro, per rebentar-li. Fuck, què passa, bro? Bé, ara la V, posem la V. Bé, m'acord d'entrar que si piques la V pots accelerar mentre no s'hi pots fer. Piques la V i fas. Bé, mega ram, senyors. Una màxima. Que passa d'aquesta rampa també és les típiques que et trobes al Hot Wheels. Bueno, em segueix agradant el vehicle de motor, però no sé si ho veieu que ara va pujant així l'aspet. I això és bastant basura perquè abans s'actualitzava bastant ràpid. Ara és, per exemple, passes de 45 a 50. De 50 no sé. Passes, ho veus? Passes 8, 0... De 0 passes a 8, ho veus? Que és més així. A mi m'agrada més quan era pujar ara un any. Bueno, super ràpid, però igual m'ha molat molt. Sí, sí, és com més basura. I ara també hem fotut la Hot Wheels, el que hi ha per una mica gràcia. Ai, el pitjor, que han canviat el nom dels cotxes, per exemple. Aquesta farsa, el Super Bill H, tècnicament és una GR. No sé per què van canviar el nom de tots i, per exemple, des que van afegir actualització dels... De com se'n diu ara? Dels camiones monstro, van canviar el nom de tot i ara, tio, és com si fossin marques. Jo vull que fossin els noms originals, o sigui, Lamborghini Veneno, un a mi, però així en comptes de les basures, no, no uso el quarter, no sé. Una gera! Està mort. Estàs mort. Senyor Gera, estàs mort. Senyor Gera, estàs mort, només t'ho dic. Mireu, em surt el Nitro per 3. Paga. Bé, no sé què li ha passat. L'he vist que s'ha quedat quiet durant un segon. Encara no sé ni per on vaig a la cosa aquesta. Ui, l'ho pujava pel pastel finalet. Estic a punt de veure el Riddler, que té pinta que patarà una mica també. Una cosa que avui és el Racecar, tio, sí. El Torracecar. Que és el següent evento. El millor és que l'evento l'ha acabat de ficar ara. O sigui, literalment sóc el primer youtuber que estic gran aquest evento. Perquè està jugant un server normal i va i em surt. Se ha cerrado el server. Em surt el típic missatge. Reconectar. Se ha cerrado el server por mantenimiento. I em quedo plan, what? I veig que t'ha reconectat res, fes sortir allà, ben gordo, eventolo, si m'he quedat en plan. Després no sé per què no m'ha entrat al Roblox, he tingut que reixer tot el Roblox. I senyors, ja estem aquí a l'eventolo. I he començat a gravar. Anem a rebentar-los. Pa, cabró. Només que pots anar tot el ràpid que vulguis. O sigui, a no sense l'ana. Però sempre frenarà automàticament, el que fastidia bastant. Bé, no sé per què serveixen les bombes que estan en tots els mapes.
Crec que és per donar-te més espet allà, tòpic. Ui, que me'n vaig a la merda, tio, vaig tan ràpid. Vim, això al màxim, paca. Ah, no sé per què sempre estic guanyant. No et dona pasta, l'únic problema aquesta carrera. No et dona pasta, tio. Per cert, no sé què és aquest regal que m'han donat. Ni idea. Bé, es veu una cosa que no sé el que és. Bé, amb la bombaca, toma ja. Bé, no. Ullo, aquí sí que l'acabo de trobar, si senyors. No, no, vull a l'arena. Què és això que m'ha donat? Bé, el resum és que jo vull això. Aquest toget, topeting. Crec que serà el del següent invento, espero. Perquè té 20 a ser més guapo que ser mare. Vale, ja està, ja estic mort. What the fuck, què ha passat? S'ha bugueat i m'ha enviat a la merda, literalment. Vale, ara suposa que l'he guanyat. Si no, segueix tenint mal. Rip Rock. Què és aquesta basura, tio? O sigui, què és esto? Qui és la massa expert d'això? Un disc o no? 230. Qui és aquesta absoluta basura? Per cert, què és això? Sí que és les típiques de Hot Wheels, però ui, mira com és el que... Home, jugo amb aquesta raïs de... Merda, al mar. Espera, tinc un pla. Un jeski per set. Si és que no em va tan bo. Ara. On acaba això? Ok, només estic mirant de seguir això, però no sé el que és. No, el pillo el pernil, tio, que és millor. És més ràpid, però... No, merda, aquesta llista no. Bé, va per aquí. Fuck. No puc saltar difícil, això sí. Ja torna per aquí, senyors. Que asco, tio. No sé per què que si pilleu el nitro, mireu el cel, sisplau. Arrondeu, vale. Però mireu, quan el tires el nitro, el cel es torna com més allà... un groc. És per simular que el nitro sigui més, però... Vale, vaig en un Twin Me. Vale, com ho sabia, també. Un estiu que se'n va anar al Twin Me, adeu-siau. No s'ha activat el nitro, tio. És imbècil. No és per espoderar-ho, però està gustíssim. L'actiu el frenaco, mentrestant. Perquè tengo miedo. Un vaso, senyor. Que tinc que pillar això, ho sabeu. He fet treasure complet, no, no. Foc que venen. Bé,
Bé, vaig a 300 per hora, o sigui que també. Freno, que se me'n va, si no, aquí. Primer cop que guanyo una agència estàndard. Tècnicament, quan porto la gera, a la Runde World vaig a més de... Com a un mínim vaig a 200 milles, tio. Aquí vaig... Ulu, sí que reix, que basura. I aquí fotre-li, perquè sé que és recte. Home, no sé, la Runde World, vaig. Ara sí que millor frenem, ara. És per aquí, segons el que em sona. El que jo imaginava, senyors. Bé, anem a mirar cap on és el Tesla, que ho penso sempre, això porto el Tesla. Si jo sempre vaig per aquí, o no? Jo mai vaig per aquí. Jo vaig tirant. Ai, aquí està la plaça. Trash. Qui trash? Cau primer cuidar-ho, eh? Perquè un tio està tornant. Et dona molta pasta, sí que vas primer, tio. Mireu aquí. Basura. No es ve a Holter. Primer place, vale, 40.000. Ulo, senyors, m'ha sumat 40. Me cago la furra. Vale, el resum és que vull ser d'on ve aquesta rampa, bro. És simplement per pujar i allar una unes quantes voltes. Bé, vaig a mirar primer. Si aquí, picant a games, hi ha alguna carrera que sigui. Veig res, té pinta que és això. Per si que es m'uneixo. Veig en 90... Hòstia, segueix llarga, tal. Si no frenes, miro el que passa, senyors. O sigui, ara mateix estic frenant. A veure si, que oficialment... Què passa si se't genera? Si precisament ha estat així quan se't fica el cotxe. O sigui, el cotxe se't fica al revés, a principi de la carrera. Tio, com va el cotxe? O sigui, jo estic picant bé. Ua! Ulu, senyors, drift de 700. El millor és que així no tens que esperar, o sigui, ara automàticament ja participa a carrera i pots fer el que vulguis. O millor no és gastar amb el nitro, ja que ho penso, per si era cos. Bé, això no és que sigui molt bé. M'ho cobro carregar 3 arbres en la UV, tio. Bé, comença en 6. A veure si hi costa escala. Vale, el que jo imagino és això, però una mica més heavy, jo. Ulo, tio. Com? O sigui, això són turbos. Hi ha un altre que s'ha caigut. Bé, crec que ja sé per què la gent es cau. És que va una Tesla, tio. What? Què passa? Bé, la veig peta una mica. Oh! Paga, justíssim. LOL. No. Vinga, marxa. Fui amb nitro perquè això és una meva super salto, bro. Ui, tio, què és això? Sembla super meu càrrec, en plan girant aquí tot. Basura. No. El water no, tio. Igualment no sé ni quina posició vaig. Quart, crec. Quart, sí, vaig quart. Hi ha dues persones al darrere. Oh, puta. No. No l'he pillat. Que fui jo això, tio, mare. Això a mi no. No l'havia vist. I tinc que tornar ja a la curva, tio. Va, aquest cop ja me la ve. Vale, ara sí, rentem més. Rentem més, dic, eh. Em torno a caure, tio. I tinc que tornar ja a la curva. Això és l'edat 2-0, vale, perfecte, ho volia saber. Quasi me la torno a fotre. Va ser una mica trash.
vaig quart a la cinquena, pues. Foc. Pues home, ha parat una mica la carrera, sí, o sigui, és una mica en plan allà junts, vale, veiem la càmera. Per cert, segurament quan pugi aquest virol pugeix junt a un altre, que tenen que el vaig gravar ahir, però se'm va oblidar a pujar. Què és això? Around the World? Ah, no, això és la Beach. Què és això? Match, what the fuck? Esquia. No, no l'he dit ancora. Epilepsy warning, diu. What the fuck? Medio rojo. Party time completo, no sé lo que es, pero... Oh my god, que guai, eh? No, això no. Toma, a ver, ya. Pues bueno, aquest ha sigut el vídeo, espero que us hagi agradat i adeu!